Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de l'espai Píndoles en valencià, un espai miscel·lani dins del programa de València clara i transparent. En el programa d'avui volem comentar-vos coses que podeu fer aquest estiu, que tenim una miqueta més de temps, totes i tots, coses que podeu fer aquest estiu en valencià. La primera d'elles anirem així al web de dacicom.org i en la pestanya de Foment pel Valencià, Foment Valencià, obrim i baixem fins a l'opció que ens dona de Tutorials Valencià 2.0. Obrim aquesta pàgina dins del web i el que podem observar és justament que tenim ahí 5 opcions de tutorials en Valencià 2.0. Bé, aquests tutorials el que ens permetran serà, entre altres coses, valencianitzar els nostres dispositius o els nostres programes que utilitzem més habitualment o que algunes persones utilitzem més habitualment. Bé, doncs, mireu, el primer de tot serà com valencianitzar el nostre ordinador. No tenim més que, efectivament, entrar en este tutorial i en 2 minuts i poc tenim desenvolupat, diguem, la manera de fer que el nostre ordinador estiga en valencià. El segon dels tutorials és el que està referit al programa Audacity. Sabeu que el programa Audacity és un programa que és lliure, gratuït i compatible amb tots els sistemes operatius, servits per a enregistrar i editar àudios i fer muntatges de podcast, etc, etc. I en aquest cas, la versió nostra, la que estem utilitzant, és la versió per a dispositius Apple. Per tant, podem valencianitzar el nostre programa Audacity per a Apple. És molt simple també per a la resta de sistemes operatius. Bé, el tercer tutorial que tenim és el de com valencianitzar l'OpenShot. El mateix que l'Audacity és a l'àudio, seria l'OpenShot al vídeo. És a dir, en aquest programa podem editar vídeos. Així no podem produir-los, però podem reproduir-los i podem muntar-los, d'acord? No podem generar imatges en moviment, però sí que les podem tractar, les podem editar. També és la versió OpenShot per a Apple, en aquest cas. El quart tutorial que tenim així és com podem valencianitzar el nostre WordPress. Hi ha moltes persones que estem treballant, estem creant webs a partir del WordPress, que és el sistema, un dels sistemes més generalitzats per a poder crear webs. I finalment tenim així un altre tutorial, del qual hem parlat en alguna ocasió, i que aquest estiu tornarem a promocionar-lo, que és un tutorial sobre com funciona el projecte AINA. Sabeu que el projecte AINA és un projecte per a dotar, diguem-ne, un corpus de frases, de milions de frases en valencià, de tal manera que les màquines, els dispositius electrònics, etc, etc, ens puguen respondre en valencià, perquè serà el sistema de comunicació més pròxim, més generalitzat. És a dir, amb les màquines estarem parlant en valencià, si tenim suficients frases com per a que els dispositius ens entenguin i ens puguen respondre. Una altra de les coses que volia compartir amb vosaltres és un joc que es diu Paraulògic. Segurament heu sentit a parlar d'ell, perquè en poc de temps, relativament parlant, s'ha convertit en un joc espectacularment famós. Bé, és molt simple. El Paraulògic el podeu trobar a les pàgines de VilaWeb, aquesta publicació, diguem-ne, digital, i consisteix, no res, són unes cel·les que envolten una cel·la central, que està en roig, i aleshores, a partir d'ací, en la combinació de lletres possibles, sempre que construïm paraules que estiguen dins dels diccionaris normatius, diguem, no? de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i de l'Institut d'Estudis Catalans, doncs ens donarà com a paraula correcta, d'acord? Però hem de passar sempre per la lletra del mig, per tant, hem de fer diverses combinacions. Perdó, així, la lletra central que tenim és la lletra H. Per tant, anem a utilitzar-la, podem construir la paraula oui, per exemple, així, molt bé, perfecte, cap problema, li donem a introduir i ens accepta que la paraula oui existeix, efectivament, no? I d'aquesta manera podríem tractar de trobar tantes paraules com siga possible. Per exemple, humà seria una altra paraula, amb H-U-M-A, humà, i podríem, és a dir,
Podem anar generant paraules a partir de les combinacions de lletres sempre que passem per la lletra central. D'acord? Paralògic. Joc fantàstic. I acabarem l'espai d'avui de Píndoles pel Valencià amb una altra frase de Joan Fuster, ja que estem en plena campanya electoral encara. Diumenge anem a votar i Joan Fuster deia que la política o la fas o te la fan. Així que sigueu conscients de què voteu el pròxim diumenge 23 de juliol. Vinga, salut i bona setmana. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.